Cody, alguna notícia per a mi? La càpsula de regeneració ja està instal·lada i configurada. També està sincronitzada amb el teu assistent mèdic personal. Genial. Cody, vull un batut de xocolata. De la recepta de Gavi Kutsat. Sí, aquest còctel és increïble. Fet. Vaja, Ets una bellesa, de debò. Veig que van implementar tots els meus suggeriments de disseny. Meravellós. salutacions, sóc una càpsula de regeneració de primera generació. T'agradaria sotmetre't al procediment de regeneració corporal? He de fer-ho. En analitzar les dades del teu assistent mèdic personal, vaig descobrir que vas patir una fractura als 10 anys. Es va curar, però va deixar una lleugera dislocació que va deformar la teva articulació. Gener es mira els canells, causant dolor i possibles danys al cartílag de l'articulació si fas exercici. L'operació a què et vas sotmetre als 16 anys per extirpar l'apèndix et va deixar una cicatriu a la pell. La teva freqüent dieta desequilibrada també ha provocat un mal funcionament del teu organisme. Puc eliminar totes les conseqüències i tornar el teu cos al seu estat perfecte. T'agradaria començar el tractament? Sí, suposo que sí. Però primer m'agradaria saber més sobre tu. Començo el vídeo de presentació? Sí, endavant. La càpsula de regeneració de primera generació 1.0. La càpsula de regeneració és una cura diària integral única per al teu cos que inclou diagnòstic del teu cos, prevenció i tractament de qualsevol malaltia, excepte trastorns mentals, restauració de parts del cos i òrgans perduts, remodelació corporal segons els teus desitjos, procediments higiènics i cures cosmètiques corporals. Gràcies a aquest innovador mètode, no només podràs revitalitzar el teu cos, sinó també allargar la teva vida fins a 1.500 anys. La càpsula de regeneració actua a nivell informatiu i físic. A nivell físic, la càpsula de regeneració detectarà qualsevol paràsit, virus, bacteri o toxina que hi hagi al teu cos, en extraurà energia i la transformarà en elements útils per a tu. Pot eliminar urgentment qualsevol alteració patològica, com ara coàguls de sang, hemorràgies o càlculs, eliminar la inflamació i restaurar els òrgans i teixits danyats del cosinus. Gràcies a aquesta tecnologia, ja no són necessaris procediments higiènics com dutxar-se o raspallar-se les dents. Les partícules epitelials o qualsevol brutícia es descompondran en partícules elementals i es faran servir com a material de construcció útil per transformar el teu cosinus. A nivell informatiu, la càpsula de salut restaura totes les funcions de l'organisme i rejuveneix el teu cos a nivell de l'ADN, ja que conté tota la informació sobre com ha de funcionar el cosinus. La càpsula només canvia el programa dins de l'ADN i corregeix només un píxel més enllà del quàntum. La resta ho fa el mateix organisme d'acord amb la nova informació. Qualsevol cèl·lula es pot reprogramar d'aquesta manera. S'elimina tot allò innecessari i s'afegeix tot que és necessari. Gràcies a aquesta tecnologia, pots canviar el teu aspecte modificant l'alçada, el pes, el volum corporal i establir un programa per a la regeneració de membres i òrgans. Canviant la informació a nivell més enllà del quàntum, pots fer que una cèl·lula, així com tot el cos, rejuveneixi i tingui una llarga vida. A més, tot el procés té lloc a nivell micro, de manera totalment indolora i segura per a tu. Gràcies a la càpsula de regeneració, qualsevol òrgan malalt es pot reparar a l'instant, i la seva funció es restablirà. No cal substituir el cor per una altra persona perquè comenci a bategar, només cal executar el programa necessari a la càpsula de regeneració. Ara podeu triar l'aspecte que vulgueu. Per transformar tot el cos cal temps, depenent de l'escala dels canvis antropomètrics, perquè el cos es transformi d'acord amb la nova informació de l'ADN. Les transformacions físiques del cos humà tenen lloc en un període de 9 a 14 mesos. Inicia el programa de rejuveniment i manteniment de la vida a la teva càpsula i, cada dia, et sentiràs més sa, més jove i més fort fins a assolir l'edat biològica de joventut definida pel teu programa. És possible prorrogar la vida humana mitjana de fins a 1.500 anys en un cos jove i sa. També podeu canviar les característiques del vostre cos segons les vostres preferències. La tecnologia de la càpsula permet convertir-te en un atleta amb qualsevol tipus de cos,
to muscular i nivell d'entrenament i mantenir aquesta forma segons els paràmetres establerts per tu. No cal dedicar temps personal a fer exercici. Només 30 segons passats a la càpsula al matí poden substituir hores d'entrenament, alliberant temps pel teu desenvolupament personal. Tots els procediments necessaris, inclosa la higiene, es fan simultàniament amb el programa de transformació. La tecnologia de la càpsula és molt fàcil d'utilitzar i completament segura per a tots. La informació sobre els paràmetres i les preferències personals s'emmagatzemarà a la base de dades unificada. Quan viatges a qualsevol lloc del món, pots activar el teu programa personal utilitzant qualsevol altra càpsula. Tot el que has de fer és fer servir el teu codi individual i una càpsula perfectament afinada estarà al teu servei. La càpsula de regeneració és una tecnologia innovadora que permet mantenir-te sa i jove durant molts centenars d'anys. Oblidar-te de qualsevol malaltia i millorar la teva qualitat de vida. Et desitgem un ús creatiu. Vaja! Això és sorprenent. Aleshores, realment pots curar totes les malalties. Sí, de fet, la majoria de malalties estan causades per infeccions. Les puc eliminar molt ràpidament. Per exemple, la malaltia d'Alzheimer està causada per una infecció parasitària. Aquests microparàsits generen un embolcall de calci al seu voltant que provoca un excés de calci als axons. I això, alhora, provoca la ruptura de les connexions neuronals i la mort de les cèl·lules cerebrals. D'altra banda, es tracta de microorganismes vius, per la qual cosa els puc extreure energia, eliminar l'excés de calci dels axons i reubicar-lo on sigui necessari. Tot seguit, l'excés de calci s'elimina del cosinus, totes les neurones rellevants seran restaurades sobre la base del programa individual d'ADN. Si vols augmentar la funcionalitat cerebral, també puc crear neurones actives i augmentant el nombre. A mesura que passi el temps, t'adaptaràs gradualment a l'augment de la funcionalitat cerebral. El programa complet per curar una persona dura 30 segons i sortirà de la càpsula completament sana. És bo saber que no m'hauré de preocupar per l'Alzheimer. Però em pots fer maca. Tens uns trets facials i una forma corporal molt macos. Quins canvis voldries fer? Bé, no estic gaire contenta amb el meu nas. I desitjaria que els meus malucs fossin més petits. Cap problema, només has de triar un programa. Bou. So primer d'on tabató botó DJYM Anmura. Només si t'agrada per gaudir i comunicar-se amb altres persones. Puc fer canvis externs al teu cos sense efectes negatius per a la teva salut. Per exemple, si tens excés de pes, puc dissoldre les inclusions de greix als teus teixits i eliminar qualsevol cèl·lula greix sobrant. Això reduirà el teu pes i el teu volum corporal, mantenint el procés totalment sota el teu control. A més, puc ajudar a augmentar la teva massa muscular, cosa que et permet millorar la teva força física i resistència, així com enfortir el teixit ossi i els lligaments. Tot això és possible sense comprometre la teva salut. Aquest programa complet de transformació corporal es pot completar en un termini de 9 a 14 mesos. I què? Ja no necessito seguir cap dieta. Pots menjar el que et vingui de gust i tant com vulguis, ja no has de seguir cap dieta. Afegiré el que sigui necessari al teu cos i eliminaré allò innecessari. Això s'inclou a la funció de cura diària i trigarà 30 segons. Hi ha restriccions sobre l'ús de càpsules. L'edat, per exemple. No hi ha restriccions. Així que, espera, fins i tot els nadons poden introduir-se a la càpsula. Sí, de fet, fins i tot és necessari. Primera, a més, la càpsula controla completament el desenvolupament fetal des del moment de la concepció fins al naixement del nen. A partir de la primera divisió cel·lular, hi haurà un control total sobre el desenvolupament del fetus. Al capdavall, ja és un organisme dins un altre organisme. En néixer, el nadó estarà sota vigilància i cures completes. Tindrà un cos perfecte, amb un programa perfecte i un sistema immunitari perfecte. La càpsula pot acompanyar l'embaràs i fer-lo servir durant el particular. Controla el fetus i la mare. Pot crear un estat absolutament confortable i adequat durant el particular. A més, no he entès gaire bé com és que ja no ens hem de rentar. Tampoc ens hem de rentar les mans. Això ja no cal.
És més, una dutxa convencional no pot netejar el teu cos de manera tan perfecta i segura com jo. Després de la funció de cura diària, tot l'excés d'epiteli, gèrmens, serum i altres secrecions corporals seran eliminats de la pell. Aquestes, com a valuós material de construcció, es convertiran en elements necessaris i beneficiosos per al teu organisme. Si ho prefereixes, també puc eliminar tots els pèls no desitjats del teu cosinus. Això m'agrada molt. Sona realment temptador, però em preocupa una mica. Amb tota aquesta manipulació de l'ADN i parts del cos, és realment segur. No em convertiré en un mutant. No, això és impossible. El primer fonament de la societat creativa és el valor de la vida humana, de manera que totes les meves funcions estan ajustades només per millorar i mantenir la vostra salut i benestar. Oh, el primer fonament? Com podria oblidar-ho? Ara m'has convençut. Estic llesta. Quin programa tries? La rutina de cura diària, per començar. No he de respirar ni moure'm. No cal, posa't còmode. Permet-me recordar-te que tots els procediments són absolutament indolors i segurs. Ara estic escanejant el teu cos. Tens un aneurisma de l'artèria cerebral mitja esquerra. Si no s'extirpa, hi ha un alt risc de vessament cerebral hemorràgic, restaurant la integritat de la paret vascular. S'ha extirpat l'aneurisma i ja no hi ha risc de vessament cerebral. Vaja, en 2 segons. Vas eliminar completament l'amenaça d'un ictus per a mi. Sí, garantir el teu benestar és la meva prioritat. Començant la rutina de cura diària. Això trigarà 30 segons. Vols que posi el teu vídeo preferit? Sí, gràcies. La cura diària del teu cos s'ha completat. En quin sentit? Ja han passat 30 segons. Que tinguis un bon dia. Se sent millor que després d'un dia al spa. Hola, mira què tinc. Està preciosa. Ho acabes de provar només ara? Fa una setmana que provo la meva. Això és una cosa increïble. La meva càpsula acaba de salvar-me d'un vessament cerebral. Va detectar un aneurisma i el va extirpar en un parell de segons. De debò? Que bé que aquestes càpsules estiguin ara disponibles per a tothom. Això és veritat. I tu ja estàs veient alguns canvis. Sí, jo vaig començar la meva de seguida amb el programa de salut i rejuveniment. La pell ja ha millorat, les taques han desaparegut i les arrugues ja han començat a disminuir, mira. I el millor és que ja no em fan mal les articulacions. L'altre dia vaig pujar a propòsit al meu apartament sense utilitzar l'ascensor, només per comprovar-ho. I per sorpresa meva, no em feien mal les articulacions ni em faltava l'aire. Jo mateixa em vaig sorprendre. Mare, ets una gènia. Has dominat la càpsula més ràpid que jo. Era tan fàcil d'usar, m'ho explica tot. Em va dir que trigaria 9 mesos a rejuvenir-me completament, però ja em sento com si tingués 25 anys. Oh, mama, estic tan feliç per tu. Sí, estimada. Jo també estic feliç que hàgim pogut construir la societat creativa i ara totes les malalties i la vellesa són cosa del passat. Definitivament? Oh, tinc una trucada. He d'anar-me'n. Fins després. Fins aviat, mare. Em pregunto quins altres descobriments sorprenents faran els nostres científics. És impressionant.